per tant entenc que el seu lloc és a l'Ajuntament. Ho dic perquè vostè havia sonat, si se n'anava a Madrid com a senador, no? Li van proposar? Jo, sí. I per què va dir que no? Perquè és que a mi em sembla que no es pot construir la independència del país sense la capital. I llavors jo diguem que estic molt interessat des de fa molts anys amb això, sap? Per tant, serà un altre cop cap de llista d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Barcelona? I amb això... Es voldria quedar més enllà d'aquesta legislatura? Li diré literalment el que li explico a tothom, perquè crec que té molt sentit comú. El 2013 és un any de trepitjar molt de carrer, intentar convèncer a tothom perquè voti a favor del referèndum del 2014. Si hi ha referèndum i el guanyem, el marc polític canvia radicalment i quan això hagi passat pensaré què faig políticament.